Ja està bé, de que jo que no aconseguim en els despatxos, ho tindrem que aconseguir en el carrer. On està la garra d'aixòs llauraors? On està la garra i la dignitat de la gent que ho ha donat tot per l'esta terra? Per la gent que ha creat el teixit social dels nostres pobles? Ixa és la dignitat que tenim que tindre. I defendre-la, dir-ho ben alt. I no amagar-nos. A tots aixòs que avui s'han quedat per el bar i estan solucionant el món. Estos són els que realment tenim ganes de solucionar les coses. És que estem així. I n'hi ha que agrair als professionals, a les persones llauradores i ramaderes de la Comunitat Valenciana l'esforç que han fet per vindre així. I a les administracions públiques, però a les de base. Només estan els ajuntaments així. Els únics que donen la cara, els que mos veuen patir. Els altres esferes, estos no cal. Estos viuen molt a gust. Estos no mai legislen en favor del model agrícola valencià i del model agrícola dels professionals i del model agrícola dels nostres ramaders, de la zona d'interior, dels que mantenen els pobles, dels que estan evitant el despoblament en les zones rurals. Estos no legislen a favor de tots estos. Legislen a favor de les grans multinacionals. Legislen a favor dels grans operadors. Ixos són els polítics que tenim. És que van en contra de la majoria de la gent, i la majoria de la gent som nosaltres, i avui hem demostrat més de 20.000 persones, i si som més, hem de guanyar! Avui hem fet una exhibició de força. Hem col·lapsat València, feia anys que això no passava en València, molts anys, però al final tot aplega. A lo millor tal vegada siga un poc tard, però encara estem a temps. El nostre sector l'últim any va créixer un 2,5. Un 2,5. I representa el 20% del valor de l'exportació de la Comunitat Valenciana. Però les butxaques de llauradors estan buides. Generem economia. Generem molta economia. Però aquesta economia no plega a les nostres butxaques. I és hora que els polítics, d'una vegada per totes, canvia la seva dinàmica, canvia la seva forma de legislar. Poden fer-ho molt millor del que estan fent-ho, però molt millor. No és tan difícil fer acords internacionals en reciprocitat, en ordenació, i que quan així no són deficitaris d'un producte que no se porta de fora. Sí, omplir-se la boca del Pacto Verde, la nova política europea, el Pacto Verde, però només ho fem agricultura sostenible els llauradors valencians. Els altres no cal que ho facin. Però a vosaltres sí que mos pugen els costos de fer bé les coses i els preus a la baixa. I no n'hi ha manera que se donen compte, no se donen compte, els polítics d'això no volen veure-ho. Perquè donar-se compte sí que se donen compte, que els que estem així avui treballem molt tots els dies i fiquem propostes sèries damunt de la taula perquè les agarren i no treballen ells. Damunt que es porten la feina feta no la fan. Ixa és la classe política que tenim. I això és el que hem de canviar. I ho hem de canviar al carrer. I vull sentir-vos ben fort, que volem futur. Volem futur! Volem futur! Volem futur! Volem futur! Volem futur! Volem futur! No és tan difícil exigir un etiquetatge transparent per als consumidors. Una altra gent, els consumidors que estan en nosaltres, volen productes en qualitat, a un preu raonable, i això podem fer-ho nosaltres. Però també volen transparència per saber el que trien. I és el que oculten aquests grans supermercats que després s'amplin la boca de valencianisme. Això és el que oculten tots aquests. Volem un etiquetatge, no és tan difícil que l'administració d'una vegada per totes faci un etiquetatge transparent. Falta també una política agrària comuna que d'una vegada per totes se dirigisca als llauradors i als ramaders i al món rural, que és la que està treballant la terra. Els que treballem, i això són els que hem de tindre la política agrària comuna. No els grans terratenientes de sofà, que no la cultiven ni tenen drets històrics. Ja hem evolucionat prou en aquest món i en aquesta vida perquè s'acaben els drets històrics d'una vegada per totes. Necessitem una PAC més justa en els models agrícoles valencians, dels menuts, dels mitjans i dels professionals. Ahí és on tenen que anar els diners. I no els xupatintes, que tenim molt de xupatinta. De la comarca! De la comarca! De la comarca!
Gràcies, gràcies. Estem així per mostrar el nostre malestar a la societat i als polítics, per treballar per als nostres joves, però també, com vos dia abans, per a reconèixer la dignitat. Jo sempre pese en ixa gent major que va donar tota una vida i tota la seva suor per a crear ixe teixit social dels pobles, per a mantindre el 80% del territori, que n'ha que recordar que ho mantenim, els professionals agraris. Ixa gent, que ara no se'n recorden d'ells, es volen fer una mala retirada a tots aquests llauradors que han estat tota la vida treballant, des que se feia de dia fins que es fa de nit. I encara tenen alguns, diuen, home, és que el sector no se renova, és que el sector no entra gent jove. Qui té que vindre així de gent jove? Qui té que vindre si només fan que ficamos palos a les rodes? Així no podem seguir treballant. Necessitem polítiques agràries dirigides a la incorporació de joves. Perquè avui sí que n'hi ha molts joves, també així. N'hi ha molts joves, Això vol dir que n'hi ha futur. Però el futur se té que repartir, el valor se té que repartir. I estos joves tindran futur i continuaran mantenint els nostres pobles. Per este camí, els polítics no poden continuar. Se pot governar d'una altra manera, però claríssimament se poden fer millor les coses, perquè és que pitjor és impossible que ho facin. Si volem mantenir un camp viu, hem de seguir lluitant al carrer i hem de seguir fent aquestes propostes rigoroses i sèries. En aquests moments el camp ja no té res a perdre. Els llauradors i els ramaders hem perdut la por ja, perquè no tenim res a perdre. I mos encontraran més d'un viatge al carrer. El pròxim dia 25, a Novelda, mos tornarem a veure al carrer, en la manifestació del raïm de taula. O sigui, que a partir d'ara, que vagin preparant-se, que assisten forts per aixir al carrer. I avui ho hem demostrat. Bravo! Jo no me vull allargar més, però sí que vull transmitir-vos que estem disposats a seguir lluitant. Només lluitant guanyarem el nostre futur. Visca les persones llauradores i ramaderes. Visca el camp valencià i ànim i moltes gràcies.